Bona tarda, avui és diumenge 8 de setembre del 2013 i estem a l'ermita de Lourdes, la mare del barri, o l'ermita de Lourdes, bueno, té uns quants noms. El poble de Tona, aquí la teniu, molt ben estat, molt ben conservada, fan servir per casaments i celebracions i misses. I eviteu. Està situada sota el castell de Tona. No podrem entrar perquè està tancada. I aquí té una petita font. Vaig a mirar, a veure si la podem gravar una mica la part de darrere. La curiositat és que el passeig d'entrada, els jubilats, una pedra de Tona, la seva patrona. I aquí al passeig hi ha, espera que em giro, tombes, molts ossos. Aquí podeu veure un altre. Aquí hi ha un altre. I aquí un altre. Sortirem per la part del costat. Aviam si la podem gravar. Aquí la podem veure des de fora, que així ens podem veure el campanar. Té un magnífic campanar aquí. Abans de que me'n descuidi. Voilà. I aquí el teniu. Tenim una llum fantàstica perquè avui està una mica ennuvolat. Vale. Molt bé.